La segona edició de la Fira de la Gent Gran de Figueres ha proposat moltíssimes activitats durant 3 dies. El gruix s'ha concentrat dissabte a la Rambla, on des de 2:45 del matí hi ha hagut tallers, actuacions i exhibicions amb la participació de moltes entitats de la ciutat. Activitats pensades majoritàriament per a la gent gran, però obertes a tot el públic, per fer que aquesta fira sigui molt participativa. La gent gran a Figueres hi és molt present, i des del govern municipal la tenim molt i molt present. No n'hi ha prou en fer tasca tot l'any, tothom es mereix un reconeixement i d'aquí la idea de fer aquesta Fira de la Gent Gran. L'Ajuntament ha aprofitat la fira per repartir uns imants amb telèfons dels serveis socials. Aquest és un imant que podeu tenir a la nevera, podeu tenir a casa vostra, allà on també ho tingueu a l'abast, i hi ha 2 telèfons dels serveis socials d'atenció primària on podeu trucar davant de qualsevol cosa que us passi. És un servei més. Sabeu que el servei de teleassistència funciona i funciona molt bé, però aquell ja requereix una tramitació i requereix això. Això és per tothom. Hi ha hagut classes de ioga i gimnàstica, tallers de pintura, tastets de cuina, exhibició de balls en línia i actuacions de diferents corals com les Veus de l'Empordà, Icaris o l'Empordà Gospel Choir. També hi ha participat el Club de Gimnàstica Rítmica Gemma. A la tarda s'hi ha fet una mitjatada popular del projecte Teixint Mons. Bé el Bellveí ha explicat contes que passen d'avis a nets. La Colla Castellera hi ha fet una actuació i des de les 8 del vespre s'hi ha fet un espectacle que ha començat amb l'entrada triomfal de Regina dos Santos amb un vehicle clàssic. S'hi han fet diferents actuacions de playback, una desfilada de moda i també dansa. Hi han participat el Casal de la Gent Gran, la Colla Dolça Tardor, però també joves del Col·legi La Salle o del Centre de Dansa Dance Me. In America. Yes, you could say she saw through me and hugged my neck. El diumenge al matí s'ha fet una visita guiada a l'exposició Les noces de Canà de Marià Llavanera que es pot veure al Museu de l'Empordà. S'han ballat sardanes amb la Cobla Palafolls i s'ha celebrat el dinar popular a la plaça Catalunya amb gairebé 500 persones. En nom meu i sé que de tot l'equip de l'Ajuntament de Figueres us vull donar les gràcies de tot cor per haver participat en aquesta Fira de la Gent Gran. La festa ha finalitzat amb un ball protagonitzat per l'orquestra Boogie Boogie.